Una nova iniciativa del Museu Valencià d'Enologia dins de les iniciatives que el conjunt de museus de la Diputació de València estan tenint per a obrir cada vegada més el museu al conjunt de la ciutadania. Fa un temps parlàvem de museus inclusius i ara parlem de la participació dels nostres visitants amb el museu i de les exposicions amb els visitants. La campanya El Museu i Diàleg. I dins d'aquesta campanya l'encetem amb Harke, la Càmera i la Vida, que és l'exposició que tenim a la temporal del fotògraf valencià Harke, que va permetre i creguem que incita el conjunt de visitants a que parlen d'aixos paisatges que veuen en les fotos, de les vivències que transmeten les fotos, que segur que les han viscut ells i que ens poden transmetre aquesta vivència que gràficament es va plasmar Harke i que ells en primera persona han viscut. Necessitem aquesta participació, el museu ho necessita, igual que el conjunt de valencians i valencianes necessiten aquestes exposicions per enriquir la seva cultura.